Hola, soc de la classe de Ducs de l'Escola Andorrana de la Massana. Vull recomanar la lectura de Les fades ens parlen de la gratitud, que està escrita a l'Eix Cabridra i de l'editorial Society. La lectura passa en un bosc. Els personatges principals són l'Araclet, que és una fada que mai li sembla res bé. També hi apareixen la Picarol, l'Oblaida, la Maissa, una família de mussols, 3 grills i granotes. La lectura tracta de la gratitud, la qualitat de valorar les coses que ens envolten. La part que m'agrada més és quan l'Araclet veu totes les fades que ballen. Aquesta lectura m'agrada molt per 3 raons. La primera raó és perquè ensenya moltes coses, la segona raó és perquè és molt divertida i la tercera raó és perquè els dibuixos deixen continuar llegint. Gràcies per la vostra atenció.